el que puc dir de tu és que ets un gran actiu per la comunitat. Sempre ajudant els streamers nous, sempre amb el gatell a punt per disparar clips i difondre'ls perquè no caiguin en l'oblit. I he de reconèixer que estic enganxadíssim, però enganxadíssim a les posetes. Estic lluitant molt seriosament per arribar a les 100.000 i fer-me moderador. I finalment, destacar que els especials són molt divertits. M'encanta que hi hagi tants sortejos. Espero guanyar la tassa algun dia, encara que sigui la dels subs. Doncs res més, Pulga. Espero que t'hagi agradat el vídeo. Caigui una bona de pluja de posetes pel xat. I una abraçada, però, des de la distància, estem en Apa, que aprofiti, Pulga, fot! Per tu. Un moment. I recordeu que els petits canvis són poderosos. Us reciclaré. Ha trucat al número d'emergències de la Lliga del Plàstic. En aquests moments el Pitu està molt ocupat viciant a l'Xbox o mirant un stream o fent alguna cosa. O sigui que no em toqueu els picarols, home. No hi ha temps per explicacions. És una emergència. Ja estem una altra vegada amb la merda del català, diu que no, que passo. A cagar. No, Pito. Escolta'm, amb atenció. Ha tornat. Què ha tornat a veure? Què és el Pulgatejana que ha tornat a fer un especial, segur? No. Pitjor. Fa molts anys em vaig enfrontar al seu pare. Després de trobar la fama a la tele, s'estava tornant massa perillós. Company. Capità Hansiam! On vas amb tant de plàstic? Gairebé et sortiria més a compte plastificar tota la botiga. Tu sí que plastificaré tres... Sí, el capità Siam volia eliminar tot el plàstic del món. Minafo. Però en una batalla èpica me'l vaig patar. Ara ha tornat el seu fill, sí, el capità Anciam Júnior. Ui, sí, un anciam mutant, Quina por. Calla, burro. Ha capturat el Simplinico. L'has de rescatar. Com? El Simplinico? No. Només hi ha una forma de combatre la ninofòbia. Plàstic i música èpica. Prepara't, Simplinico. Et plastificarem. Ja ha arribat la teva hora. Et hackejo la ment.